Hola, soc Julio, un guia d'aquí de Casa de les Punxes. Estem a dintre d'una de les punxes on Puig i Cadafalch ens deixa veure una innovació tècnica. Utilitza cinturons metàl·lics per mantenir tota l'estructura i fa un segon pis per aconseguir aquesta idea de fer illes flotants a dintre de cada punxa. També trobem informació, una mica de context històric del moment de la ciutat de Barcelona quan van fer la Casa de les Punxes. Aquí tenim unes vinyetes que mostren com la ciutat no tenia asfalt. Llavors l'Ajuntament va fer unes rajoles, com podem veure aquí, que es diuen panots. Va fer inicialment 10 dissenys i finalment el que es mostren ara o el que podem veure al carrer ara són 4 dissenys diferents. Tenim aquí aquest amb cercles concèntrics, tenim aquest quadrat com unes barres de xocolata, tenim aquestes barres de xocolata amb cercles concèntrics i també tenim el més famós, el panot en flor, que es creu va ser dissenyat per Puig i Cadafalch. Sobretot podem veure una flor de 4 pètals a dintre del garatge de Casa Ametller. Per això creuen molta gent que està basat aquest panot en flor al disseny de Puig i Cadafalch.